Els ambulatoris de la ciutat i l'Ajuntament han organitzat una de les últimes activitats dins el programa que commemora el Dia Mundial de la Salut de les Dones. És la xerrada Mites i creences a l'entorn de la menopausa, que va tenir lloc ahir al Casal de Cultura American Lake. Dues llevadores i una ginecòloga van explicar a les assistents com afecta aquesta etapa a la vida de la dona, quins són els seus símptomes i com els poden afrontar. La menopausa és l'etapa més llarga de la vida de la dona i acostuma a arribar entre els 45 i els 50 anys. Es considera que una dona és menopàusica quan porta un any sense tenir la menstruació, però aquest no és l'únic símptoma. L'insomni, els fogots, els canvis d'humor o l'augment de pes són normals en aquesta etapa, tot i que cada cos reacciona de manera diferent. Hi ha dones que se'ls en va la regla i no tenen cap alteració ni tenen cap problema. Depèn molt de la dona i depèn molt també de les hormones, evidentment. Cada persona, el seu sistema hormonal és diferent i els símptomes no són estàndards. En principi sí que és una època en la que la dona pot tenir més labilitat emocional, la sufocació li pot, depèn de la intensitat que tingui, li pot afectar la seva vida diària. Però depèn molt d'una dona a una altra. Hi ha dones que no tenen cap tipus de simptomatologia. La xerrada va servir per informar dels símptomes, però també per desmuntar creences que hi ha al voltant de la menopausa i que poden afectar psicològicament la dona. Per exemple, pensar que s'ha acabat la vida sexual o que ja no es pot gaudir d'ella de la mateixa manera. Per lo que nosaltres veiem a la consulta, el que més els preocupa a les dones és el tema de tot el relacionat amb la sexualitat, la sequedat vaginal, el dolor amb les relacions, que també són el que a nosaltres ens manifesten dia a dia. També és important saber que a banda dels tractaments farmacològics existeixen altres mètodes que poden ajudar a alleugerir els símptomes de la menopausa. Només cal anar a l'especialista en ginecologia i informar-se. Per exemple, intentar promocionar els hàbits de vida saludable, sobretot en aquesta edat, que ja s'iniciarà un procés de descalcificació, protegir mesures per protecció del risc cardiovascular, moltes més coses. Aquesta xerrada s'inclou dins les jornades de la salut de les dones que s'estan fent aquests dies a la ciutat. L'última activitat és l'exposició que es pot veure als dos ambulatoris, les maternitats del món, experiències i vivències, que dona a conèixer a través de fotografies com es viu la maternitat a d'altres indrets.